de política lingüística. Jo sóc Esther Franquesa. Avui fem la reunió sense cartells, per tant ens presentem directament en persona. Esther Franquesa, directora general de política lingüística. Benvinguts a la nostra seu, benvingut director general d'Atenció Ciutadana Jordi Graells i benvinguda també a la cap de l'àrea d'Atenció Digital Eila Vila i a tots els que formeu aquesta comunitat de pràctica de tot el govern. És una acció bona des del punt de vista comunicatiu, bona des del punt de vista de xarxa, bona des del punt de vista de govern i, si m'ho permeteu, també bona des del punt de vista de la llengua. Heu fet ja 20 reunions per endavant, aquesta és la que fa 21 i la celebrem avui aquí perquè em sembla que les aneu fent rotatòries, les convoca el director general i les aneu fent rotatòries, cosa que també està bé per anar coneixent no només a través de la xarxa, sinó coneixent la realitat física de les persones allà on s'estan. I en aquesta 21ena reunió que feu de comunitat de pràctica i on tenim la sort de convidar-vos a vosaltres a ser aquí, però nosaltres també tenim la sort de ser convidats a parlar-hi una estoneta en la part segona d'aquesta reunió que farem per explicar-vos una de les nostres estrelles de servei, que és l'Optimot, amb les seves diverses i la seva diversificació per prestar aquest servei de solució de necessitats lingüístiques. Així que m'agradaria de comentar un fet que és evident per tots vosaltres, però potser per al cas de la llengua ho és una mica més. Vosaltres sabeu tots que el nostre món ha canviat, això en un altre lloc ho descobriríem, aquí no ho descobrim, el nostre món és digital en aquests moments, ho és a la nostra vida diària, ho és a les empreses i ho és també, evidentment, com demostra la presència vostra aquí a l'administració pública. És una mica sorprenent perquè si penseu en el moment en què va irrompre l'ordinador, doncs ens queda relativament a prop, perquè per més que alguns sou molt joves, tampoc no tant com per recordar que l'any 1975 es començava a utilitzar l'ordinador i al cap de 16 anys ja s'havia estès per tot arreu i ara seria impensable que poguéssim treballar sense ordinador. O a l'any 83, alguns a la carrera, començaven a funcionar els telèfons mòbils i al cap de no res això es va escampar com la pólvora. I ara en aquests moments hi ha més telèfons operatius que habitants al planeta i això és realment sorprenent. I després va arribar la revolució de les revolucions, que és la que ens aplega aquí de fet a tots, que és internet. I això, com deia, s'ha escampat de tal manera que les persones s'hi han adaptat tant com bé com han sabut, les empreses s'hi han adaptat també com han sabut i les administracions públiques també s'hi han adaptat i s'hi estan adaptant també com han sabut i ho han pres com un valor de govern per treballar més bé internament, per treballar més bé externament i per prestar els nostres serveis. Tenim aquesta voluntat de fer-ho així, amb una direcció general que a més se'n preocupa i entén i se n'ocupa i nosaltres estem contents de formar part d'aquest govern que té aquesta visió tan clara. Per una direcció general com la meva, política lingüística, doncs resulta que tenim alguna missió, algun objectiu que és exactament igual, encara central, dels anys 80, és una de les primeres direccions generals que es va crear, que ara nosaltres hem de resoldre les necessitats, com deia, de llengua, les necessitats de trobar solucions per a la llengua catalana i aquesta feina la fem des de bon començament. Però tal com la fem ara no té res a veure amb la manera com la fèiem. Procurem, evidentment, d'arribar al màxim d'eficiència i tenim uns instruments que, com veurem després, ens hi ajuden molt. La tecnologia, la diversificació, la prestació de servei i la llengua tenen una bona suma en aquest tríode. I per tant, doncs és lògic que nosaltres, per voler prestar aquest servei, hàgim desenvolupat sistemes
adaptats a aquestes tres revolucions que ja us comentava, i amb aquesta voluntat hem treballat intensament i hem dedicat recursos econòmics i hem dedicat recursos humans. N'estem molt contents, dels recursos econòmics no prou, sempre ens en falten, i dels recursos humans us he de dir que alguns els veureu avui, n'estem molt contents perquè treballen molt bé i treballen amb aquesta voluntat d'utilitzar les xarxes, utilitzar els sistemes tecnològics, sobretot amb una finalitat que és arribar al ciutadà, perquè aquesta és la voluntat final de tot govern. A mi m'agradaria, ja que us tinc aquí al davant, aprofitar per fer una mica de petició de la importància que teniu vosaltres, que esteu al capdavant de les xarxes socials i que, per tant, amb més o menys mesura, segons la responsabilitat que hi tingueu des de tots els departaments, en teniu una altra, que és la de la llengua. I aquí m'agradaria demanar-vos que, en la mesura que sigui possible, siguem tots referents d'una llengua tan prestigiada com sigui possible, tan ben formada com sigui possible, tan àgil, tan rica, tan diversa, tan creativa i tan allunyada de fórmules encarcarades, però també de manlleus innecessaris. I aquí ho podeu llegir d'una manera clara. El dia que des del govern ja no llegim més online, jo em sentiré una mica contenta perquè en línia funciona perfectament. Miro la persona del Termcat que fa un gran somriure i que està contenta perquè des d'allà anem treballant també en aquesta línia. No volia deixar de demanar-vos-ho perquè vosaltres teniu un efecte multiplicador, un efecte important en l'ús de la llengua i en la transmissió de la llengua a tot el govern, però també a la societat a la qual us adreceu, i per tant avui és un bon moment per demanar-vos que ens ajudeu també a fer que aquestes solucions que nosaltres trobem les puguem difondre i que les vostres necessitats lingüístiques també ens les feu arribar per ajudar-vos a fer aquesta feina que feu encara millor també des del punt de vista lingüístic. Per tant, ens posem a la vostra disposició. Jo insisteixo que no tenim altra manera que treballar amb els sistemes tecnològics per cada vegada fer-ho més bé i fer-ho més proper, fer-nos més propers als ciutadans i a més treballar d'una manera col·laborativa i en xarxa. Per tant, felicitats per aquesta feina que feu, director general, i felicitats a tots els departaments per aquesta feina que fem conjuntament. Fa molt de goig. Agraeixo també l'oportunitat de ser ara uns moments aquí, agraeixo també a la direcció general que m'acompanya, que hagi pogut triar com a comunitat de pràctica i com a cas pràctic d'exemple o d'exemple o de referència al nostre Optimot, que avui us explicarem i que pugueu llegir també electrònicament i alguns en paper en aquest llibre manual dels governs a Twitter, que aquesta eina que desenvolupem dia a dia per als ciutadans i per millorar la llengua sigui també una bona pràctica de cas a Twitter. Gràcies per haver-nos triat, perquè per a nosaltres és un esperó encara més per continuar fent-ho una mica millor cada dia i una mica més tecnològicament avançat. Per tant, gràcies. Gràcies per deixar-nos convidar a tot el govern i gràcies també per ser convidats avui a parlar després. Endavant. Gràcies, Jordi. Molt bé, gràcies, directora. En el meu cas, com també en el de la persona que ocupa la subdirecció d'atenció ciutadana, venir aquí, ella no ha vingut, però jo sí que he vingut, venir aquí és com venir a casa, perquè amb ells compartim, pels que no ho sàpiguen, cos d'especialització tècnica, i per tant el que ens demanava la directora de tenir clar, a més d'aquesta feina avançada tecnològicament parlant, doncs també podem dir que és una, practiquem tota una sèrie d'activitats i usos lingüísticament avançats, perquè no hem de discutir o no hem de replantejar quina és la llengua d'ús preferent i com actuem i com responem als usuaris i com en quin nivell de qualitat ho fem, i això, mentre nosaltres estiguem al capdavant, estarà garantit. Llavors, jo us vull donar quatre pinzellades molt ràpides. Una, la directora ja l'ha apuntat, que vam presentar el manual dels governs a Twitter. Aquí hi ha uns quants casos pràctics que els que no els vam poder posar, ja ens disculpareu, però són els mateixos casos referits a Twitter que ja vam recollir en un llibre que feia un any que l'havíem tret, que es deia els 20 casos d'èxit de les xarxes socials de la Generalitat de Catalunya. Aquí a Twitter mateix ens van demanar que en féssim una publicació, un handbook que deien ells,
ja he dit el primer anglicisme, un manual, i que nosaltres vam recollir el repte, tot i que la persona que el va formular, com sabeu, Twitter ha tingut diversos processos de reestructuració, ja no hi era, però vam continuar amb la mateixa empenta i al final doncs, ens van verificar i ens van com valorar o segellar la qualitat del manual. El vam presentar amb el president, se n'està fent ara una difusió internacional considerable a través dels delegats del govern a tot arreu, als Estats Units, a Europa s'està lliurant a tots els comissaris europeus en mà, per part del senyor Altafaix, etc. Qualsevol... Nosaltres aquí n'hi ha 6 exemplars, els passarem ara per aquí, si algú després doncs, diu és que a mi vaig quedar sense i més de vida o mort i tal, doncs ja el deixarem aquí. Però els passarem, si voleu, a Laila, que jo de fet venia també per presentar. Laila és la nova cap de l'àrea d'atenció digital, és una persona que ens ha costat molt de fitxar perquè... Ja ho notareu, alguns ja ho heu notat, és una persona que respon molt a l'estil de GAC i és la persona que posarà ordre. Recordeu que en les últimes vegades que havíem parlat públicament dèiem que teníem por que se'ns estaven desmarxant una mica els webs, no? I la classificació i la sistematització dels webs. Ella ja està posant des del primer dia allò que diu, no, deixeu-lo uns quants dies, des del primer dia que ja vas notant allò, l'empenta, i per tant li agraeixo moltíssim que hagi vingut a treballar amb nosaltres. Després, hi ha una sèrie de projectes que heu de conèixer perquè creiem que són molt importants i són molt importants i tindran continuïtat sí o sí. Un és el mes que ve, aquest mes de juny o segurament a començament del que ve presentarem el GenCatGram. Hi ha el Telegram, hi ha l'Instagram, però encara no saben que ha de néixer el GenCatGram, que això serà un cop d'efecte importantíssim. El GenCatGram és una base de dades que en principi gestionarem des de darrere, des de la part interna de l'aplicació, el servei nuclear de la qual el que fa és emmagatzemar tota la informació relativa als diferents serveis digitals que anirem posant i també les dades d'activitat. En la primera tongada, la primera versió d'aquesta plataforma que estem desenvolupant amb tecnologies molt avançades, mostrarà les dades de xarxes socials. Pràcticament totes, n'hi ha algunes que per temes de privacitat i protecció de dades i hem volgut ser molt curosos i no les mostrarem, però vosaltres sereu dels que més ho entendreu perquè és aquella informació que abans el Miquel Àngel us enviava o fins ara us l'enviava doncs, via Dropbox i vosaltres a partir d'allà en fèieu quadres de comandament, de control i els ensenyàveu els vostres caps respectius i en fèieu tota mena de transformacions, no? Per veure l'eficàcia del món aquest de xarxes socials. Ara hem decidit, conjuntament amb el govern, i per tant hi haurà una presentació també al màxim nivell, que les dades aquestes volem que sigui la ciutadania que ens monitori. Ens en omplim la boca de com governar d'una manera més oberta i tal. I a nosaltres ens agrada més omplir-nos la boca, executar-ho i materialitzar que aquest control que ja fem nosaltres de manera impecable, doncs obrint les dades, que és el que ha de passar d'ara endavant, no només en aquest camp, sinó en tots, doncs la ciutadania en faci aquest seguiment. No? A partir d'aquesta base de dades del GenCatGram en naixeran diferents productes, el primer dels quals, que sortirà en paral·lel o simultàniament, serà la web de l'activitat de serveis digitals. És a dir, farà aflorar aquestes dades que les podíem mostrar de diferents maneres. Doncs el primer serà veure un web amb les dades agregades que mostrin el seguiment de tota aquesta activitat, però en vindran d'altres, perquè a partir d'aquí, amb la informació, com dèiem, bàsica de les xarxes socials, en aquest cas, i de la resta de serveis digitals, es podeu imaginar que ho podem fer directoris, en podem fer doncs, mòduls encastables als webs o a diferents interfícies digitals, etc. És una aplicació que ens costarà una miqueta d'explicar-ne la rellevància, però no és el cas d'avui. Vosaltres teniu claríssim que això tindrà un impacte bestial. Jo us avanço, tindrà un impacte bestial. Hi haurà un abans i un després del GenCatGram. Per tant, us demanem des d'aquí, com ja estem demanant ajut i sabem que el tindrem, que us en convertiu en els comercials més prestigiosos i més dedicats en aquest producte, perquè és un producte que és de tots nosaltres, no és un producte de la DGAC, és un producte de GenCat i de govern.
Una altra cosa que és importantíssima i que a nosaltres ens agradaria encomanar a la resta d'organitzacions, per tant, si ens demaneu que fem alguna visita a la vostra unitat, també estem disposats a fer-ho, és que hem tornat a passar la ISO, que això no hauria de ser cap notícia rellevant, i és la 9001, però versió 2008, no 2009, com deia la notícia, 2008, però esclar, són les últimes auditories que passen d'aquesta versió. La propera ja serà la 2015. La 2015 és molt rigorosa perquè contextualitza molt les accions de qualitat que s'han de mesurar. I sobretot, per exemple, que hi hagi un lideratge estratègic molt fort, que hi hagin explicitades tots els riscos i les oportunitats del que acabi passant i que s'expliciti molt clarament quin és el compromís al voltant de les accions de millora. Els auditors que teníem, que tots són igual de d'usos, per entendre'ns, no? Van convenir que estàvem en disposició de passar la versió del 2015, però que ens faltava el document aquest de riscos, però sobretot van convenir perquè vam impulsar un seguit d'actuacions que considerem que no és que siguin interessants, sinó que comencen a ser imprescindibles pel conjunt de l'organització, que un són començar a gestionar el coneixement, que ja sabeu que era una de les nostres dèries, d'unes quantes persones de les que estem avui aquí, a gestionar el coneixement d'una manera molt horitzontal. No? I la veritat que ens vam idear sessions, doncs, que tothom ha d'explicar els seus projectes, els ha de posar en comú i tothom els ha de conèixer. I després també altres accions d'índole més diversa, perquè milloren la convivència o l'adscripció de la gent al grup. Però després una de molt important és la supressió efectiva del paper. També és d'aquelles actuacions que diem, volem suprimir el paper, doncs suprimim-lo, i això vol dir doncs, que algunes les carpetes de signatura, els portasignatures han de ser digitals, hem de signar totes les resolucions amb certificats digitals, però a més han de desaparèixer una cosa que l'auditor li va agradar molt, ha de desaparèixer el paper de les taules. Vam començar amb un eslògan que deien la DGA que ens posem a dieta, no? Bé l'estiu, la DGA que ens posem a dieta, però en comptes de treure quilos, tenim quilos de paper. D'acord? Llavors, us ho expliquem perquè ha sortit una notícia i la gent es deia, però què esteu fent? Estem fent bàsicament això i volem passar la ISO 2015 i n'estarem molt contents si ho podem fer plegats amb tots vosaltres. I després, una altra cosa molt important per acabar és que sabeu que també portem tota la part de serveis digitals i en el catàleg de serveis digitals fins ara només hi havia aplicacions molt verticalitzades fetes amb tecnologia privativa i amb la finalitat d'esdevenir aplicacions natives, i això sabeu que comporta doncs, una feinada perquè s'han de posar els protocols, ha de complir uns requeriments tècnics, s'han de pujar en uns mercats, en uns entorns, no? Siguin d'iOS, d'Android, i a més s'ha de tenir molts diners en la part del pressupost recurrent per poder-les mantenir. Tota aquesta segona part, la gent quan tenia la idea, sobretot la gent que no són tècnics com nosaltres, deien, nosaltres volem llançar una aplicació mòbil, no? I més enllà de la idea de llançar l'aplicació mòbil no es tenia en compte tot això. Doncs intentant seguir un replantejament general que hi ha al voltant de tot el món dels serveis mòbils, ens estem inclinant per avançar cap a una tecnologia que se'n diu la web progressiva, que és un continuum, és l'extensió del web responsiu, que sabeu que és aquell que ens permet visualitzar-los des de tots els dispositius mòbils. I l'únic que fa aquesta tecnologia, que bé, és llarg d'explicar, però bàsicament el que fa és aprofitar les potencialitats i les funcionalitats dels navegadors actuals, sobretot dels navegadors que hi ha en els dispositius mòbils. Per exemple, funcionalitats tan importants com és la georreferenciació o com és doncs, les notificacions proactives, no diré push, proactives, o també l'emmagatzematge fora de línia. D'acord? Tot això, aquestes aplicacions, que són aplicacions web, que ja no són unes aplicacions específiques natives en el qual has de fer un gran esforç per invertir-hi, doncs podem tenir al final un web amb una part informacional, una part transaccional i també un conjunt d'aplicacions web que compliran les funcions gairebé totalment i amb molt poc que els hi falta per evolucionar que les aplicacions mòbils actuals. Us ho diem perquè properament traurem el que seria l'aplicació mòbil d'equipaments, que sabeu que tenia un visor i tenia una aplicació nativa i el que fem, i havia tingut una aplicació web, i el que fem és substituir-ho
per l'aplicació aquesta progressiva. Ja està, disculpeu l'extensió, però és important. La nostra finalitat seria que això també passarà properament. Si haguéssim tingut temps, hauríem intentat organitzar aquesta comunitat en forma de metacomunitat. Volíem intentar aplegar tots els serveis digitals, sobretot, al voltant d'una comunitat de professionals. Això vol dir que no podem, des de la DGAC no podem esperar tampoc, si acaba havent-hi en els departaments, com seria molt desitjable, i tenen les organitzacions més avançades, un responsable d'atenció ciutadana, al voltant del qual s'estructuri tot un personal tècnic que es dediquen a gestionar tots els canals, fins i tot els presencials, però aquí estem parlant dels digitals, d'atenció ciutadana. No? Per començar a provocar aquests canvis, no ens n'amaguem, nosaltres impulsarem formes organitzatives que empenyaran l'organització cap a aquest tipus de nous formats. D'acord? Per tant, no us estranyi que d'ara en endavant fins i tot nosaltres estiguem una miqueta confusos a l'hora de convocar amb diferents canals que ens agradaria que coincidissin amb, que coincidissin amb les mateixes persones. Per tant, això ja us ho vam dir aquí, intenteu no sé, anava a dir proposar-vos, però no, intenteu avançar cap a aquesta figura, no? de gestors de diferents canals de l'àmbit d'atenció ciutadana. Per nosaltres seria ideal. Hi ha departaments que ho teniu molt solucionat, en el cas de la Direcció de Política Lingüística, claríssim, però n'hi ha d'altres en els quals us podem ajudar moltíssim. No us talleu, digueu-nos-ho. Ja estic. Bé, ara, abans del cas pràctic, com acostumem a fer, explico una mica quatre novetats que hi ha hagut des de la darrera vegada que ens vam veure, que va ser a finals de febrer. La primera, bueno, no us preocupeu a prendre punts, com sempre fem, us enviarem una síntesi amb els links i la gravació que estem filmant al correu abans, tan aviat com tinguem el vídeo, ho pengem i us ho enviem. Doncs la primera de les novetats que volíem parlar avui és que Twitter està fent ja proves amb una versió nova de TweetDeck. Aquesta versió tindrà aplicació mòbil, per fi, tindrà una millor integració amb Twitter Analytics, també per fi, i s'integrarà millor amb les noves funcionalitats de Twitter.com. Els que treballeu ara amb TweetDeck sabeu que no es poden penjar vídeos, per exemple, sabeu que no es poden crear enquestes, doncs el que pretenen amb aquesta nova versió és treure el retard que hi ha entre que treuen una novetat al web de Twitter.com o l'aplicació oficial i la de TweetDeck. De moment ho estan provant amb alguns usuaris americans per tenir feedback més ràpid. Hem parlat en Twitter i ens han dit que de seguida que estigui oberta la prova a nivell internacional ens enviarien alguna invitació. La part negativa d'això és que es rumoreja que serà una versió de pagament. I o sigui que haurem d'estudiar i negociar amb Twitter. Twitter també els últims mesos ha tornat en Jack, un dels fundadors, i sembla que s'han reactivat una mica en diferents temes, no només amb el tema de TweetDeck, sinó també que han tret una versió responsiva del mobile.twitter.com, o sigui, ara si accediu a twitter.com des del vostre navegador mòbil, us porta una versió web responsiva. Això per nosaltres tampoc és molt rellevant, però sí que aprofitant els avantatges de la web responsiva, que comentava en Jordi, com l'emmagatzematge fora de línia i un ús més eficient de les dades, és bastant important per països on les connexions de dades són més limitades que aquí, ja sigui pel preu com per la velocitat. Aquí anem tots amb 4G, o la majoria, hi ha països, especialment ells parlen de l'Índia, que les connexions són 3G, 2G segons el lloc, que l'aplicació oficial, doncs, ja per baixar-te-la i llavors per començar a descarregar contingut molt pensat en audiovisual, doncs, de seguida consumeixen 10 megas o
doncs la versió progressiva fa un ús més eficient de les dades, no ensenya per exemple les imatges per defecte, no ensenya els vídeos per defecte i fa que la gent d'aquests països amb connexions més limitades tinguin una experiència millor a Twitter. A part, doncs, que per la resta d'usuaris, quan entrem des del web, a vegades enllaçat des d'una altra aplicació, doncs també l'experiència és molt millor. Podeu provar-ho des del vostre navegador d'escriptori i veureu que és diferent. I per acabar, amb una altra de les millores que ha fet Twitter aquests mesos ha estat amb els temes de l'API. Twitter ha tornat a obrir-se als desenvolupadors. Un dels aspectes més importants que ha obert és el tema dels missatges directes que permet la interacció amb màquines. Això, parlant en planer, és que comencen a aparèixer bots de Twitter amb missatges directes. Una mica el que hem fet, els que conegueu el bot de Gencat a Telegram, que permet interactuar a partir de botons o a partir de comentaris de text planer escrit, doncs el que permet és això. Per exemple, un dels primers que va sortir és Pizza Hut. Tu a Pizza Hut li obres un missatge directe, li poses el codi de la teva comanda i et diu quan està de casa teu, enviant-ho la geolocalització. També pots fer la comanda des d'allà. O sigui, és integrar una mica aplicacions externes dins de Twitter. Això és una línia que estan seguint i bueno, que els propers mesos veurem si ho adopten les empreses i organitzacions. Facebook, ara. Bueno, com sabeu, les xarxes socials des de fa ja un temps no et mostren el contingut de manera lineal com feien en els inicis, o sigui, cronològicament ordenat de més antic a més nou, sinó que apliquen alguns algoritmes que et filtren o prioritzen els continguts que creuen que et poden interessar més. Sobre això hi ha hagut alguna mica de polèmica des de les eleccions de Trump, al Regne Unit, sempre que hi ha unes eleccions hi ha polèmica. Doncs, i han dit, bueno, què podem fer per intentar parar la difusió de les notícies falses? I bueno, estan treballant, han promès millores, però sempre que un algoritme es pot fer trampes. Una de les propostes que han fet és donar més rellevància a l'origen de la notícia. O sigui, si una notícia està allotjada llavors en el newyorktimes.com, tindrà més punts que una que estigui allotjada en el meu blog. Ells consideren que aquests mitjans fiables no tendiran a enganyar tant com altres mitjans que poden enganyar o no enganyar, però no tenen aquesta reputació. Hi haurà bastants canvis, això no sé com ens afectarà a nosaltres a nivell de pàgines, però en principi, com que som fonts oficials i estem tots sota el domini Gencat, ens hauria de favorir. Instagram, que també és de Facebook. Bueno, ja l'últim cop parlàvem que havien tret la nova funcionalitat de les stories, de les notícies efímeres de 24 hores, doncs ara han tret una nova funcionalitat d'aplicar filtres a la càmera, és copiant una mica Snapchat, pels que ho conegueu, doncs van seguint aquesta línia i sembla que els hi funciona, perquè Snapchat, especialment a Europa, no està penetrant i en canvi Instagram va creixent. I per acabar, dues notícies més genèriques. Wikipedia ha creat el Wikitribune per combatre també les notícies falses. Volen fer un mitjà de comunicació basat en els fets. Potser no és molt rellevant la notícia, o a priori no sembla molt rellevant perquè de fet tots els mitjans de comunicació pretenen explicar les notícies basades en fets, però com hi ha en Jimmy Wales i Wikipedia darrere, doncs ja van canviar les enciclopèdies, han canviat l'internet, doncs vés a saber, si es posen amb les notícies potser són capaços també d'impactar en aquest camp. I ja per acabar, Google estan treballant amb un bloquejador de publicitat natiu per Chrome, ho han anunciat ja per la propera versió de començament de 2018. Bàsicament, ara ja hi ha els estudis diuen un 80% dels internautes que utilitzen un bloquejador de publicitat, ja sigui per millorar l'experiència, ja sigui per millorar l'ús de les dades que es fan. Ja hi ha altres navegadors com l'Opera que incorporen bloquejadors de publicitat natius, però aquí el que és rellevant és que Google és la principal agència de publicitat a nivell internacional i passarà a controlar tant
el procés de definició d'inserció de publicitat com el procés de bloqueig o filtratge de quina publicitat ensenya, quina és adient, quina no és adient. O sigui, això és una notícia que podem estar segurs que portarà polèmica o debat en els propers mesos. I ara en Miquel Àngel us explica unes dades. Bueno, pues, us explicaré una mica els últims canvis que hi ha hagut en quant a comptes oficials. Ara estem bastant tranquils, però encara i així hi ha hagut altes i baixes. A Facebook, Govern, que tenia Twitter, ara ha creat una pàgina de Facebook. També s'ha... el Consorci per la Formació Contínua ha creat una pàgina de Twitter. TurismeCat ha creat una pàgina de Twitter i es va crear una pàgina de Twitter i una de Facebook per una campanya per apropar els productes agrícoles i ganaders, que es deia Benvinguts a Pagès. I també ha hagut una baixa. Justícia ha decidit agrupar uns quants comptes que tenia. Tenia per un costat Twitter i Facebook de Biblioteca CEFE, i també tenia un Twitter que es deia Compartim, i ho han considerat adequat agrupar-ho tot en CECFE. O sigui, han passat de 5 comptes a solament 3. Fa pocs dies hem autoritzat 2 comptes més, però encara no han començat a publicar encara. Un és el compte de Facebook de la delegació del govern a l'Alt Pirineu i Aran, i un altre és un compte de Twitter d'esports de la Generalitat. Estan autoritzats, però encara no han començat l'activitat. Sí, passa. I això sempre ho diem, sobretot és per la gent que ve nova, perquè tingueu una mica la idea del volum que representeu tots vosaltres. O sigui, actualment sumeu 1,8 milions de subscriptors a Twitter, 1,7 milions de subscriptors a Facebook. I en global 3,5 milions de subscriptors. Sempre diem el mateix, però bueno, si algú és nou, que tingui una idea de tots els que sou. I jo ja acabo, m'imagino que ara passa el cas pràctic d'Optimot. Si teniu abans del cas pràctic alguna pregunta sobre tot el que hem explicat fins ara, i si no, doncs ja passem. Hola, bon dia. Som l'Àngels Guerrero, que és la cap del Servei de Recursos Lingüístics de la Direcció General de Política Lingüística, la Míriam Martín, que és una de les persones que treballa directament amb el compte Optimot de xarxes i que també treballa en tot el projecte Optimot, i jo mateix, l'Anton Ferrer, que sóc el cap del Servei d'Informació, Difusió i Estudis. A les xarxes socials, la política lingüística és un instrument que hem utilitzat. L'any 2008, no sé si ho recordeu, es va fer l'última campanya de foment de l'ús del català de caràcter general, no sé si us sona allò de què li puc fer per berenar, sisplau, voldria un entrepà, us sona això mínimament? Bé, és un anunci i tota una campanya que es va fer per tots els pobles, per tota Catalunya, perquè una de les coses que fem des de política lingüística és sensibilitzar la gent perquè utilitzin el català. Per tant, per nosaltres tots els instruments que serveixen per sensibilitzar són molt importants i n'hem fet ús. Aquell any, el 2008, a Facebook era una cosa absolutament nova i vam voler fer un experiment. Per nosaltres també era totalment nou. Com que la campanya es deia Encomana el català, hi havia una mica implícita la idea aquesta de viralitat. Vam crear una petita aplicació. No sé si recordeu que a Facebook al començament hi havia unes aplicacions que permetien enviar regals. Vam agafar
un motlle d'aquestes aplicacions i vam fer una aplicació que permetia encomanar el català. I això ens va permetre crear un grup que en aquell moment va ser immens i nosaltres evidentment al·lucinàvem, de 40.000 persones en un moment en què Facebook creixia, que això també ens va ajudar perquè la gent entrava, buscaven coses en català, trobaven això i s'hi afegien. Des d'aquell moment hem anat fent ús de la xarxa social seguint les indicacions de, a mesura que s'hi ha anat introduint doncs, el conjunt de l'administració de la Generalitat. Com que el tema de la llengua té un caràcter transversal, en comptes de fer focalitzar-ho molt en un compte únic, hem hagut d'agafar comptes pels diferents temes que, en els quals volem incidir. Ara mateix tenim un compte de caràcter general, que és el de llengua catalana, en tenim un de cinema en català, perquè és una de les polítiques que impulsem i que ens anava molt bé tenir-hi xarxes socials, el tenim tant a Twitter com a Facebook, el de Facebook és força gran i té ja uns quants anys de trajectòria, a més va molt bé perquè el tipus de contingut de cinema, etc., doncs s'hi adiu molt. I després també n'hem fet pel voluntariat per la llengua i per l'Optimot, que és el que parlarem avui. Nosaltres, amb el tema de xarxes socials, també l'hem portat sempre lligat i connectat amb tot el que és l'atenció al públic. Hem volgut sempre que allò que contestem amb els usuaris que ens interpel·len a la xarxa social sigui allò mateix que els estem contestant quan ens venen a través de les oficines de garanties lingüístiques, etc. El cas concret que ara us explicarem, que és el de l'Optimot, que es gestiona directament des del Servei de Recursos Lingüístics, tracta una qüestió molt concreta que és el corpus de la llengua, o sigui, tots els temes que fan referència no tant a cap on fem servir el català, cap a quins nous àmbits entrem, sinó com el fem servir qualitativament. Per tant, també hi ha una vinculació directa amb aquella gent que porten el nostre màxim i més important instrument en aquest àmbit, que és el de l'Optimot. Nosaltres estem molt contents de poder-vos explicar aquest cas, pensem que ha anat molt bé i pensem sobretot que té gràcia perquè és una experiència en la qual, gràcies sobretot a la gent que ho porta, hi ha un component molt important d'agosarament, per dir-ho d'alguna manera, de gosadia, vaja, per dir-ho bé. No és un compte, diguéssim, que parli amb un to convencional. Diu coses agosarades i juga molt amb la llengua. La llengua té aquest component lúdic i això és important. De la mateixa manera que l'any 2008 ens vam arriscar a encomanar el català per aquestes vies, doncs també hem volgut participar d'aquest to general més lúdic que tenen les xarxes i buscar un llenguatge que fos compatible amb el to corporatiu institucional que han de tenir tots els comptes de la Generalitat, amb el joc i l'alegria que pot transmetre també la llengua. Ara això us ho explicarem més en detall. Hola, bon dia i gràcies en primer lloc, que agraeixo que la Direcció General d'Atenció Ciutadana hagi trobat que l'Optimot és un cas que podria ser explicat en una reunió com aquesta. Agraeixo també que en el seu moment tant ells com la Direcció General de Política Lingüística creguessin, per exemple, en el fet que tirar endavant un compte com el Twitter valia la pena i es podia fer i a més seria útil i li van veure i ens van donar aquesta empenta i les facilitats que vam tenir per fer-ho. Agraeixo. Jo al principi he d'agrair moltes coses. Agraeixo també, de fet ja ho ha fet l'Anton, tot l'equip de lingüistes que estan al darrere de l'Optimot, tota la feina, tota la tasca que estan fent. I ja acabo els meus agraïments i començo a entrar en matèria. Agraeixo, i això em costarà una esbroncada al final, però ho he de fer. Agraeixo a la Glòria Riera, que avui està aquí també, tota la tasca que va fer en el seu moment per tirar endavant el projecte del Twitter de l'Optimot. Ara no treballa a la Direcció General, però moltes de les coses que explicarem avui tenen l'origen en quan ella era a la direcció i amb tota la tasca que ella va fer per tirar endavant aquest projecte. I ara entro en matèria. De fet, farem una presentació a quatre mans, primer dues i després dues, no barrejades. Jo començaré una mica contextualitzant tot el que és l'Optimot i aquests dos canals que tenim de difusió que ens heu demanat que expliquem. Després la Míriam Martín farà la part més pràctica i veureu quin és l'estil que té aquest Optimot, aquest estil que explicava, que esmentava ara l'Anton, agosarat,
que va fins allò de la línia del que en alguns casos que està políticament correcte però sense abandonar el to que correspon al respecte, evidentment, que cal en ser una xarxa, amb una escritura d'una xarxa institucional. Tot això ho veurem a partir d'ara. Comencem una mica per la història. Jo crec que tots coneixeu què és l'Optimot, per tant no explicaré el que és a dir, per què l'utilitzem. És simplement per resoldre, és una cosa tan complicada i a la vegada tan senzilla d'explicar, però tan complicada de fer, com resoldre els dubtes lingüístics que té la gent. Posar un cercador a l'abast de tota la ciutadania perquè puguin, quan tinguin un dubte lingüístic, puguin resoldre'l a més de manera autònoma sense haver de recórrer a algú en concret. Com va començar això? De fet, sí que és bàsic tenir una mica al cap el model anterior perquè hi ha una transformació d'aquest model que ens va portar a l'Optimot, que és molt important. El model anterior, la gent sí que podia resoldre les consultes lingüístiques, tenia diferents referents a qui es podia dirigir quan tenia un dubte lingüístic, però eren diversos. L'atenció de consultes estava descentralitzada, teníem el Consorci o Centres de Normalització de la Lingüística d'una banda, teníem l'IEC, teníem el Trencat, teníem la mateixa Direcció de Política Lingüística, la Direcció General de Política Lingüística. La gent sabia que aquí resolien dubtes, no tenia ben clar on havia de trucar, quan i depenent del dubte que tenia. Això provocava algunes disfuncions, a vegades no es donaven les mateixes solucions o no eren coherents totes les solucions que es donaven des dels diferents llocs. I tot això ens va fer replantejar aquest servei de consultes. I és quan vam decidir el 2008 crear l'Optimot. Bé, de fet ho vam decidir abans i el 2008 va veure la llum aquest projecte. El que vam fer és centralitzar en un de sol tot el servei de consultes per garantir justament aquesta coherència que us explicava ara, aquesta qualitat de les respostes. Vam crear un cercador que estava a l'abast de tothom, al darrere del qual hi havia un equip de lingüistes i el qual es dirigia a l'únic lloc d'entrada d'aquestes consultes lingüístiques. Si aquestes consultes lingüístiques no les podien resoldre per la tipologia en aquest primer nivell, llavors érem nosaltres mateixos a través de l'Optimot que les fèiem anar, que les fèiem anar, vaja, al lloc on correspongui, depèn de si són consultes de terminologia o de qualsevol altra tipologia. Nosaltres les canalitzem, però el referent és únic, és l'Optimot, i aquí és on tothom es pot dirigir quan té un dubte lingüístic de qualsevol tipus. Res, estem una mica contextualitzant. Hi ha una cosa que sí que m'agrada destacar i és que en 6 anys ja hem tingut més de 70 milions de cerques. Això és una xifra molt alta. Sé que us he dit que havia nascut el 2008, del 2008 al 2011 direu, i aquestes dades no les teníem. De fet, nosaltres només vam aplicar un evolutiu al sistema que ens permetia extreure aquestes dades estadístiques a partir del 2011. Per això no tenim dades anteriors, però aquests 70 milions s'han de sumar tots els 3 anys anteriors. Els perfils es teniu aquí particulars, sobretot en primer lloc, però després una cosa que també a nosaltres ens agrada dir és que en segon lloc estan empreses i professionals autònoms, és a dir, l'empresa fa servir aquest, utilitza aquest servei. Fixeu-vos, en tercer lloc, l'administració, és a dir, pel perfil que utilitza aquest servei, veiem que va a aquells llocs estratègics on nosaltres també volem arribar com a Direcció General de Política Lingüística. Aquí no ho teniu, però sí que m'agrada dir que darrere d'aquest creixement, fixeu-vos, més de 13 milions de consultes només el 2016, que aquest creixement de les cerques, paral·lelament al darrere, hi ha un decreixement del servei d'atenció personalitzada. Què és el servei d'atenció personalitzada? L'Optimot, pots fer una cerca, però si quan fas aquesta cerca no trobes allò que vols o no ho trobes de la manera que voldries, pots dirigir-te a un servei on t'atendran de manera personalitzada. Aquest servei ha anat disminuint aquestes demandes que tenia, i això per nosaltres és bo, vol dir que estem aconseguint que l'usuari sigui cada vegada més autònom. Per això ens creixen les cerques i ens decreixen les que ens entren a través del servei d'atenció personalitzada. Ara bé, per fer tot l'honor a la veritat, sí que us he de dir que des de l'octubre de l'any passat això no és ben bé cert i que hem tornat a tenir
un nombre de consultes al servei d'atenció personalitzada una mica alt, més o menys els índexs del 2011. Per què? Doncs perquè va passar, vosaltres ja n'heu sentit a parlar, perquè això va ser notícia a tots els diaris, va sortir la nova gramàtica, va sortir la nova ortografia, nous criteris, entraven en vigor una nova normativa, això va crear una inquietud, una expectació, uns nous dubtes, i això va provocar que es rebessin noves consultes al cercador a través del servei d'atenció personalitzada relacionat simplement amb això. Avui us explicarem sobretot com ens ho hem fet per posar en marxa i què fem amb l'Optimot i el perfil de Twitter. L'objectiu és sempre, i això ja ho dic d'entrada, que aquests dos canals de difusió redirigeixin el cercador, és a dir, el que volem és potenciar sobretot l'ús que l'usuari fa d'aquest cercador, és l'eina que nosaltres volem promoure, l'eina que volem potenciar. I començaré explicant-vos una mica el blog de l'Optimot. El blog de l'Optimot es va obrir el setembre del 2012, sí. El que fa és complementar els continguts que es donen al servei en el cercador, en el servei del cercador de l'Optimot. Quan hi ha alguna solució que pensem que val la pena explicar de manera més detallada, quan hi ha alguna qüestió lingüística controvertida, quan hi ha una novetat al cercador, sempre que creiem que val la pena o que té contingut aquella qüestió, el que fem és fer-ne un apunt al blog de l'Optimot per poder-ne parlar de manera més extensa i més detallada i més concreta. Això ha fet que el blog de l'Optimot s'hagi convertit progressivament en un repositori de coneixements lingüístics. Allà es poden trobar, són permanents, hi ha una informació permanent de tot el que hem fet des dels inicis, des que es va crear el 2012, i continguts del valor que encara ara són consultats, tant els nous com els que es van fer fa temps. També és un espai de comunicació, evidentment, i és un espai de detecció de necessitats. També us he de dir que amb el Twitter aquest valor s'ha traslladat del blog al Twitter. Ara les necessitats es detecten de manera molt més ràpida i molt més immediata des que es va crear el canal de Twitter. Però fins que es va crear el canal de Twitter, aquest era un bon lloc per detectar, a través dels comentaris, detectar necessitats. Se'ns feien demandes directes i aquí, doncs, sí que és cert que ara amb el Twitter això ha baixat, però s'ha traslladat, és a dir, el termòmetre el tenim igual, amb més intensitat, diria jo. Passem una mica, us explico dades de seguiment. Us he posat dades de seguiment des del març de l'any passat. Això és així perquè el març de l'any passat va haver-hi un canvi dels blocs de la Generalitat a WordPress, i les eines que nosaltres teníem per treure dades no es podien fer servir amb el WordPress. El WordPress no ens donaven les dades, no ens donaven totes les dades que necessitaven, no ens les donaven. Igual el que vam fer va ser simplement canviar, és a dir, utilitzar l'eina estadística del WordPress, que no acabava de casar amb el Web Trends que teníem, però a partir de llavors donem les dades de WordPress i són aquestes. Veieu diferents fenòmens, aquí podem veure diferents fenòmens. Un és aquest que us explicava, que és el que passa a partir de l'octubre i el novembre, pel que fa octubre, novembre, desembre i fins ara pel que fa a nombre de visitants i a pàgines vistes, que és que augmenta. Això és el que dèiem, respon a una realitat social. Les novetats, els nous criteris estan a l'ordre del dia, desperten l'interès, desperten preocupació, desperten inquietuds, tant entre lingüistes com entre la ciutadania, i això les dades ens ho reflecteixen. Aquí ho veiem, ha augmentat. També un altre fenomen que també veiem és que el juliol, l'agost i el setembre això decau, el juny també força. Vacances acadèmiques, vacances de la gent, les dades són un reflex d'aquest servei. És un servei pensat per la ciutadania, per tant, quan es produeixen quan es produeix això que us explicàvem, això queda reflectit a les dades. Nosaltres ho veiem claríssimament i aquí es veu. Passem una mica també al perfil de Twitter. El perfil de Twitter, quan el vam crear, es va obrir el 9 de febrer del 2015 i l'objectiu primer que teníem era innovar el servei de consultes lingüístiques, com doncs incrementant aquest canal els canals de comunicació que orbitaven al voltant del cercador.
Sempre amb la idea aquesta que us deia, és a dir, el que volem potenciar és l'ús que es faci del cercador. Per tant, al Twitter també havíem de redirigir aquest personal cap al cercador, havíem de difondre el cercador i havíem de potenciar, de fomentar que la gent l'utilitzés i que fos lingüísticament cada vegada més autònoma. El volíem utilitzar, i això ho vam tenir clar des del primer dia, per fer arribar a l'usuari continguts de valor, és a dir, continguts de qualitat i continguts que li fossin útils, sobretot que li fossin útils. El volíem també per crear conversa, el volíem per interaccionar, el volíem per saber què necessitàvem i anar construint així una comunitat d'usuaris que estiguessin interessats doncs, en la llengua catalana i que incrementessin aquest ús de l'Optimot. Amb aquesta conversa també preteníem que hi hagués compartició del coneixement, és a dir, conversàvem d'igual a igual. Per tant, nosaltres hi paràvem l'orella, fèiem el que després he sabut pel manual de Twitter, que és l'escolta activa, nosaltres ho fèiem, dèiem parar l'orella. Nosaltres paràvem l'orella per detectar aquestes necessitats i per veure què era el que ens demanava, i això ens permetia doncs, reorientar estratègies comunicatives o simplement ampliar els continguts de l'Optimot, però ampliant-los amb això que demanava la gent, és a dir, el que necessitava en cada moment. El Twitter, a més, fa un salt qualitatiu pel que fa al servei d'atenció de consultes, perquè respon consultes, és a dir, els usuaris que s'hi dirigeixen, que perquè tenen un dubte, i en lloc d'anar al cercador, l'exposen a través del Twitter, són atesos i són respostos a través del Twitter. I només en aquells casos en què la resposta necessita més explicació, només en aquests casos en què està justificat, el que fem és redirigir-los cap al cercador. Però sempre s'atén i a més d'una manera, ja ho veureu, la Míriam us ho demostrarà, gairebé immediata. És la manera immediata i a més amb tot el bo que té això, que és que arriba a tots els seguidors i això doncs, potencia i amplifica aquesta transmissió del coneixement. A més, amb aquestes converses que us deia ara que establíem, a vegades no arribem ni a temps de respondre, oi, Míriam? A vegades és el mateix seguidor de l'Optimot que ha vist la consulta i ell mateix que respon. És a dir, que nosaltres llavors intervenim per dir gràcies o per dir exactament. I ja està, i aquí s'acaba. Així ja per resumir, diríem que la nostra estratègia comunicativa en el Twitter té tres potes. Una seria aquesta de potenciar sempre la participació, l'altra de construir col·laborativament aquest coneixement. Per nosaltres és molt important que entre tots construïm aquest coneixement, i l'altra que seria la difusió, un cop s'ha creat aquest coneixement, doncs la difusió, la compartició del coneixement. Jo potser afegiria, això és important, que el que intentem sempre és que es vegi que al darrere d'aquest servei hi ha un perfil humà, és a dir, hi ha persones. Això ho fem doncs, personalitzant molt les respostes. No estandarditzem res, és a dir, no hi ha unes respostes tipus, a vegades si s'ha de dir gràcies, s'ha de dir gràcies, només es pot dir gràcies o moltes gràcies, però les respostes en absolut són respostes tipus i no tenim cap manual d'allò, de què respondre sí. Sempre són preguntes molt personalitzades, això també fa que rebem moltes mostres de suport i d'agraïment. Ja per acabar, una qüestió que també ha apuntat a l'Antoni és que l'Optimot també s'interrelaciona amb totes les altres xarxes que hi ha a la Direcció General de Política Lingüística. És a dir, nosaltres aprofitem doncs, els canals de Twitter, en Twitter, per exemple, el canal de cinema, el canal de voluntariat per la llengua, el de llengua catalana, no només per repiolar els continguts, de vegades per reelaborar-los des d'un punt de vista lingüístic que sabem que pot ser útil pel perfil del nostre seguidor. D'aquesta manera també creem unes sinergies entre els comptes i els diferents perfils que té la Direcció General de Política Lingüística i fem que aquests continguts vagin d'una banda a l'altra i arribin encara d'aquesta manera a molta més gent. El Twitter es segueix, es, es fa,
es segueix diàriament d'una manera molt propera i ens interessa molt saber al minut zero quina és la satisfacció que tenen els usuaris d'aquesta eina, també per detectar possibles casos que s'hagin de solucionar al moment, per detectar aquells continguts que interessen més i si cal, com us deia abans, de reorientar estratègies. I acabo només amb aquesta diapositiva, una mica del seguiment. He agafat aquesta perquè és la que extraiem de les dades que ens envia la Direcció General d'Atenció Ciutadana, corresponents als tres primers mesos, el primer trimestre del 2016. Jo sí que m'agrada de dir, perquè és un orgull, és una satisfacció, de dir que el Twitter va començar a caminar el dia 9 de febrer del 2015, però és que al cap de dos dies ja tenia 4.000 seguidors. Això una mica justifica la sortida d'aquest Twitter. Si treus un compte i té al cap de dos dies 4.000 seguidors és perquè hi havia una necessitat. I això ens fa feliços dir-ho i explicar-ho. Els 4.000 aviat en un mes es van convertir en 5.000, en un any una miqueta més en 10.000, i ara el creixement, com veieu, és un creixement regular. Teníem 12.000, quan aquestes dades que acaben el març del 17, amb 12.299 seguidors, es poden actualitzar a data d'ahir. A les 8 del vespre en teníem 12.770 de seguidors, o sigui que aquest creixement és més o menys constant, és entre un 2, un 3,4%, llevat, com hem dit ja, en els mesos de juliol i agost, que baixa el 2%, no és tan utilitzat, és a dir que el Twitter també respon a aquesta progressió que descrivíem fa un moment amb el blog. I ara sí que li passo la paraula a la Míriam. Ella us explicarà aquests dos comptes, el perfil de l'Optimot i el de Twitter i el del blog, amb exemples i d'una manera molt més pràctica. Gràcies, Àngels. Bé, jo us parlaré de la gestió i dinamització de xarxes, concretament del blog i el Twitter, que és el que ens ha comentat l'Àngels. Comencem amb el blog. Els objectius generals són, òbviament, difondre i fer més accessibles els continguts lingüístics del cercador, fomentar l'ús i la qualitat de la llengua catalana i, com a objectiu específic actual, fem difusió i expliquem les novetats normatives arran de l'aparició de la nova ortografia i de la nova gramàtica. Tal com deia l'Àngels, és un repositori d'informació, però ben bé no és no té com a objectiu un canal d'interacció, ser un canal d'interacció. Rebem molts pocs dubtes, així com el Twitter sí que ens ho permet i ho és un canal d'interacció, el blog no ho seria. La informació està agrupada per seccions i temes. Passarem a veure els darrers apunts que hem anat publicant sobre novetats normatives. En aquest cas, el servei vam informar que el servei començava a aplicar les novetats normatives l'endemà de la publicació de la nova ortografia, i aquest és un apunt a tall informatiu, que a partir de l'endemà, o sigui el 24 de novembre del 2016, el servei en els seus escrits començava a aplicar la normativa. Se'm sent bé? Sentiu bé? Sí? Sí. Veiem un altre exemple. En aquest és un apunt que vam fer aplegant totes les novetats ortogràfiques. La imatge i que il·lustra l'apunt és que era un motiu d'alegria, no? Que arran de la publicació de la nova gramàtica és un motiu d'alegria, i no com es mostrava certa gent antinorma, diguéssim, a través del Twitter, tot el bullici que hi va haver amb els diacrítics i tota la càrrega. Doncs nosaltres vam fer-ne una lectura positiva i creiem que era un motiu d'orgull, no? d'estar contents. Gràcies.
Un altre exemple de punt sobre novetats és l'actualització dels verbs conjugats, que una de les característiques principals és que inclou les varietats geogràfiques del domini lingüístic, i en aquest punt ho explicàvem. Aquest va ser l'apunt estrella de totes les novetats que hem publicat fins ara, ha estat l'apunt estrella, possiblement perquè els accents han fet estralls a la xarxa i tota la repercussió que van tenir els mitjans. Doncs, aquí explicàvem que els derivats i compostos, alguns derivats i compostos, perden l'accent, el redeu, l'adeu, repel, contrapel, entresol, i en aquest apunt ho il·lustràvem. Recentment hem publicat, tal com es veia abans en una diapositiva, l'apunt de periparar davant de nom i d'infinitiu. No sabem quantes visites ha tingut de moment, però aquest ha estat dels més visitats. Bé, passem al perfil d'OptimotCat al Twitter. Comparteix objectius comuns, òbviament, amb el blog, que és difondre i fer més accessibles els continguts lingüístics, fomentar l'ús i la qualitat de la llengua catalana, però després aquests dos punts també són molt importants. Construir una comunitat de seguidors que permeti compartir el coneixement i detectar necessitats i mancances lingüístiques. També comparteix amb el blog un dels objectius específics actuals que estem fent. Ja vam fer molta difusió de la nova ortografia a la xarxa, al Twitter, i ara estem amb la nova gramàtica, actualitzant fitxes de contingut gramatical segons la GIEC, segons la nova gramàtica. I, òbviament, per nosaltres és molt important la dinamització i interacció per aprofitar la intel·ligència col·lectiva de la comunitat. Els continguts lingüístics són variats, lèxic, gramàtica, convencions, ortografia, i dos eixos molt importants d'aquesta dinamització és l'atenció a la llengua col·loquial, perquè creiem que en el català ens cal, i la diversitat dialectal. Amb la diversitat dialectal fem servir l'etiqueta variants òptimes, i el mot òptim és un mot d'actualitat setmanal. També fem servir refrans, expressions, i recentment hem fet servir l'etiqueta novetats IEC. Òbviament fem seguiment de perfils significatius i interacció amb la comunitat, i des de l'any passat, evidentment, perquè no tenim ni 3 anys, el Twitter no té ni 3 anys, però hem fet concurs de Sant Jordi. L'any passat vam fer un concurs de microrelats amb la gràcia era que incloguessin expressions o refranys que els usuaris que no hi fossin al cercador, per tal d'enriquir el cercador i fer-ne fitxa. Per tant, hi havia 3 guanyadors i vam fer 3 fitxes al cercador. I enguany hem fet un concurs de garrotuits, que són els garrotins propis de 4 versos propis de la cançó improvisada, amb l'objectiu que hi hagués un mot amb canvi gràfic. I evidentment l'objectiu era que els usuaris consultessin les fitxes que tenim, les novetats ortogràfiques. Abans de passar a la tipologia de tuits i l'estratègia comunicativa que seguim, parlarem de l'estratègia comunicativa. Emetem 2 tuits diàriament, de vegades 3, espaiats amb un marge d'entre 1 hora i 2 hores per una bona difusió, per deixar espai a la difusió, i posarem èmfasi en l'estil. Intentem ser creatius, allunyar-nos una mica del to acadèmic, del to distant, del correcte i incorrecte. Ho procurem fer quan toca, amb humor o ironia, i prioritzem l'impacte del missatge, o sigui, provocar una reacció per captar l'interès de l'usuari. Fem servir un llenguatge directe, molt proper, sovint interpel·lem l'usuari,
i ens agrada barrejar llengua i humor i llengua amb actualitat. Això també és... cada setmana fem seguiment de l'actualitat i procurem enllaçar actualitat perquè creiem que és important per captar l'interès. Exemples de novetats, per exemple... sí, pots passar? Perdona. Aquest és un exemple d'un tuit de novetat ortogràfica coincidint amb el dia de Sant Valentí, que no ho celebrem, però vam fer aquest tuit de manera simpàtica amb els derivats i compostos que perden o no l'accent diacrític. No ho he dit abans, però ho aprofito perquè ara surt. El suport digital que fem servir normalment és molt simple, és una imatge que acostuma a ser una metàfora al·lusiva del concepte que volem difondre. No? En aquest cas, de la nova gramàtica, difonem el règim verbal de somiar, que ara ja porta preposició. Més tuits que difonen continguts lingüístics al cercador, en aquest cas, sense crida, sense una crida directa a la participació, la gent es va animar a dir-nos més propostes. Aquí no es veuen, però va captar l'interès. També acostumem a fer servir un format de diàleg i aquí doncs, hi és present l'humor, amb aquest fotocall i la imatge de la col, doncs ja queda bastant clar. Més tuits que difonem de continguts lingüístics amb una mica fent seguiment de l'actualitat i també amb sentit de l'humor. I aquí un dels motòptims lligat a l'actualitat. Normalment el motòptim està lligat a un esdeveniment cultural de la setmana. En aquest cas hi havia un canvi d'estació i se'ns va ocórrer doncs, fer aquest caure pronominal que no sé si caurà mai. No sabem si caurà mai, no. Bé, un dels grans eixos de dinamització del compte són les variants òptimes. Aquest tuit és entranyable, va ser dels primers que vam fer, per nosaltres és entranyable, i és una crida directa a la participació per aprofitar la intel·ligència col·lectiva. I això, aquestes interaccions ens serveixen també per crear material i nous continguts al cercador. Aquí, com a anècdota, he de dir que el Quim Monzó ens el va repiular i en part gràcies a ell doncs, va tenir molta difusió i moltes respostes. Ara ho il·lustrem, un sistema així més rudimentari. Ens va fer gràcia fer una llisteta de 4 tuits seguits així amb resposta. I aquí ja ho veieu, Borinot, Bruixes, Volantí de Fontana, Pixavins, moltes em rebren, no sé, me'n recordo, més de 40 variants òptimes de libèl·lula, en aquest cas. El que dèiem, amb la interacció, aquí vam fer una variants òptimes, una crida al capvespre, variants de capvespre. Els usuaris ens en van donar moltíssimes i vam aprofitar per crear material al blog. És això, aquesta paraula que encara continua de moda, per crear sinergies entre el blog i el Twitter. Un altre el segon dels grans eixos que toquem de dinamització és el col·loquial, perquè creiem que el català necessita explorar-lo. I el Twitter és un canal informal que ens ho permet fer. En aquest cas són expressions informals de ja ho veieu, me la bufa, me la pela, i ens van fer moltes més aportacions. També fem servir el format enquesta, aquesta va ser de les primeres que vam fer, la voz carajillera, i... he de dir que ens la va repiular un polític i també va tenir molta volada, va tenir moltes respostes. Va guanyar la forma popular, que és veu de Casalla.
els diccionaris, les obres de referència, recullen veu d'aiguardent, però la forma més popular és veu de Cassalla i va quedar demostrat. Una altra enquesta que vam fer és la dels haters. Ens van donar propostes molt creatives, biliosos, antis, i aquí sí que hem de dir que treballem conjuntament amb el Termcat, a la xarxa, amb el Centre de Terminologia, i aquesta enquesta esperem que els pugui fer profit a l'hora de triar la forma oficial. Quan ja tenim moltes interaccions, les recollim en moments, que és l'opció, que una de les opcions que hi ha al Twitter, que és com recull tota la història de les respostes que anem tenint. És un arxiu, un bon arxiu per guardar. També fem tuits agosarats o provocadors, que és el que comentava abans l'Antoni i l'Àngels, i perquè també creiem que sexe i llengua formen un bon tàndem, per què no? I aquest tuit va ser provocatiu, va generar molta resposta, no era una crida directa a la participació, però va generar molt rebombori. Aquest és l'estrella, el que ha generat més enrenou. Fins i tot van recomanar-nos llibres de llenguatge eròtic. Hi havia un valencià que es deia Figues i naps, i cosa que creiem que està molt bé, també, que es difongui. I un dels que hem fet més recentment és aquest del Xinxan. Era un gif del Xinxan ensenyant el culet per aprofitar de fer l'expressió aquesta de fer un calvo, que la gent ens donés altres opcions, que n'hi ha també. També fem, com deia l'Àngels, tuits de resposta, consultes lingüístiques. Aquí he capturat aquest moment perquè la Marta Rojals, l'escriptora, ens deixa molt bé, perquè hi ha un usuari que deia: sí, però aquests professionals són com l'Església, les coses s'escriuen així i s'ha acabat. I llavors la Marta Rojals deia: si els demanes els teus dubtes, potser et sorprendràs. Oi, Optimot? I llavors ens va tirar floretes, com tal com veieu. Una altra mostra de tuits de resposta a consultes lingüístiques, aquí el tenim. Normalment he de dir que la majoria de dubtes els resolem a través del mateix canal del Twitter. I els que tenen certa complexitat els canalitzem a l'atenció personalitzada del web de l'Optimot. Normalment estan lligats amb la sintaxi, amb qüestions més controvertides, però la majoria, i sempre que podem, contestem via Twitter. I tal com deia abans, treballem conjuntament amb el Termcat a la xarxa, perquè també respon via el mateix canal, i quan ens arriba lèxic especialitzat, normalment a través de la xarxa, fem una consulta directa. En aquest cas era el terme de família reconstituïda, hi havia una usuària, i de fet ja es va difonent un terme que té una connotació més positiva, que és família enllaçada, i que ja anaven difonent els mitjans. I aquí el Termcat diu que sí, que s'ho havia plantejat i que ho faran constar, i de fet ho han fet constar en un diccionari, i l'usuària es va alegrar moltíssim, van quedar ben contents. Aquest tuit l'he posat perquè, mira, em feia gràcia el que deia, perquè és per fomentar l'autonomia de l'usuari, perquè consulti el cercador, no turmentis el teu filòleg, i era un tutorial del mateix web de l'Optimot. També quan cal ens posem seriosos, no tot és hi-hi-ha-hu, i aquest tuit el vam fer coincidint amb la manifestació dels refugiats amb la campanya Volem Acollir, i se'ns va acudir difondre sinònims d'acollida. He de dir que és del més repiulat de la història de l'Optimot, que en tenim poca d'història a la xarxa, però sí.
més tuits lligats a esdeveniments socials o culturals que ens fan posar seriosos és aquest, la lluita contra l'LGBTI-fòbia, que costa una miqueta de dir, aquest format de sigla més sufix en què recomanem el criteri del guionet, igual com hi ha altres termes com antioten que en porten. Això va coincidir precisament amb la pallissa homòfoba que hi va haver a Berga. Més tuits reivindicatius, coincidint també un diumenge, que no me'n recordo quin era, el Dia de la Mare, vam voler destacar el concepte sostre de vidre, que és aquesta barrera invisible en què es troben les dones per accedir als càrrecs. I també amb l'etiqueta pluja de fitxes, seguint amb la cosa que volem ser propers, i demanem col·laboració a l'usuari perquè proposi continguts lingüístics per enriquir el cercador. No, he de dir que no hem rebut gaires propostes. Hem fet alguna cosa, però no gaires. Deu ser que no troben a falta continguts. Però quan cal fem xarxa amb perfils de la Direcció General de Política Lingüística, també amb Llengua Catalana, el Voluntariat i Cinema en Català. Hem col·laborat en campanyes del dret en llengua catalana, i aquest és del Dia Internacional de la Llengua Materna, en què es va proposar que fessin un mem en català, i aquí és teniu la nostra aportació, el nostre granet de sorra. Bé, aquí aquesta diapositiva potser l'he posat més per parlar que per dir que influencer en català és influent o influenciador, però sí que és veritat que volia il·lustrar la complicitat que de vegades tenim, i el Quim Monzó, per exemple, doncs ens segueix, i això ens va molt bé. Ho he de dir. El podríem batejar com el padrí de la xarxa, perquè ens ha donat molt de suport. Sí. I no tots són floretes, tot i que he agrupat unes quantes floretes, no tots són floretes, també hi ha l'altra cara de la moneda. També tenim els nostres haters, contraris a la normativa, perquè nosaltres difonem normativa, i de vegades la gent carrega contra això. Fins i tot vam haver de plantejar-nos de bloquejar un usuari, i el vam bloquejar perquè ens va agredir verbalment. No tots són floretes, però és més bonic il·lustrar floretes. Llavors acabarem amb quatre tuits de floretes. Optimot, estructura d'estat... Encara no són ni les 8 i jo ja estimo l'Optimot. I aquest va ser com dels últims que ens van enviar, que ens va agradar molt, el concepte aquest de diverdidàctica 100%. I ja està, res més, moltes gràcies. Ha estat un cas pràctic que crec molt interessant. Ara tenim 5 minuts per si hi ha alguna pregunta, aprofiteu i que els tenim aquí. Si no hi ha cap, jo sí que m'he apuntat una mentre estava, imaginava que costaria trencar el gel. Àngels, si pots posar la segona diapositiva, crec que hi havia el percentatge de visites, i m'ha agradat una cosa que era veure l'evolució, i en la que es veia dos puntes. La primera l'he vist entre el 2011 i 2012, i la següent entre 2014 i 2015, que es guanyava 1,5 milió de seguidors pràcticament en cada un dels períodes. 14-15, m'has dit? Sí, és aquesta. Entre 2011 i 2012 i entre 2014 i 2015. I llavors, si avances a la següent, entres... el 2012 es va crear el blog, el 2015 es va crear el Twitter, i bueno, això és una demostració de que el 2012, amb la creació del blog, augmenten quasi 1,7 milions,
i el 2014-2015 amb la creació del Twitter augmenten 1,5 milió, pràcticament 1,3 milió més de visites. O sigui, entre les dues eines han portat més de 3 milions de nous usuaris. O sigui, també és una dada doncs, que reflexa la bona feina que esteu fent amb aquestes eines i que això potser, si haguéssim de contractar-ho amb publicitat, tindria un cost molt alt i no tan eficient o efectiu, però fet amb eines internes i amb continguts dinàmics, doncs es veu com es va integrant. A més d'aprofitar aquests espais o aquests entorns per millorar el servei que oferim. A mi bueno, m'ha agradat i ho he vist molt, molt lligat. Ben vist, moltes gràcies. Més que una pregunta, era una constatació. Que m'heu resolt vosaltres amb la presentació. Algú més s'anima? El Terpcat, que sou comptes cosins. Sí, perquè sovint la gent no té clar els límits entre lèxic especialitzat i lèxic general. Llavors, per això formem un bon tàndem amb el Termcat a la xarxa. Gràcies. Us ho explica ella, de tota manera sí que al darrere hi ha un servei que té uns horaris, és, sí, això és veritat. Exacte. Eh? Treballem de 9 a 6 de la tarda, els divendres el servei tanca a les 3 i els caps de setmana no atenem consultes, però sí que a les consultes que requereixen, que són de resposta immediata, procurem no deixar més d'una hora, o sigui mitja hora, no, responem aviat. Fem el seguiment i estem pendents. Jo només afegeixo una qüestió. És veritat que a vegades han sortit dubtes en cap de setmana, per exemple, i sí que vull dir que aquests dubtes ens hem arribat dilluns i estaven resolts, perquè s'han resolt, exacte, a la mateixa comunitat ha donat resposta. Jo, clar, jo el tinc dirigit, jo veig què passa allà al compte a través del meu telèfon. A vegades jo mateixa, sí, doncs, sí, anant pel carrer he vist alguna cosa, si aquella fitxa, jo mateixa he posat allò i he dit, des del meu compte particular, evidentment, l'Optimot no, i que no saben qui sóc, una usuària més, i l'he redirigit cap allà. A vegades això, només que deixis una mica de temps, es fa automàticament. Ei, has vist aquella fitxa? O és... I normalment encerten, vull dir que redirigeixen bé la pregunta. De tota manera, ens agrada contestar igualment després, sempre. Per dir, i tant, és això, el que sigui. Sempre. Això sí que sempre ho fem. Dilluns, sempre. Llavors hi haurà la petja al darrere de l'Optimot que diu que avala o que agraeix. TweetDeck no es pot, però sí que configurem els mòbils des de l'aplicació nativa de Twitter, des del mòbil sí que es pot, tant realitzar enquestes, com penjar vídeos, com agrupar moments. Això sí, és un dels temes que hem comentat abans de TweetDeck, que en la propera versió esperem que ja tinguin del tot integrat. Gracias.
Mai traspassem la línia del que és políticament correcte. El que fem és lligar el que és llengua, que sempre s'ha considerat dins d'un entorn acadèmic seriós, lligat amb humor. La llengua pot tenir humor i és el que fem. Mai traspassem unes línies, això ho tenim claríssim, evidentment de l'educació, ni del respecte, ni d'allò que és políticament correcte. Ens hi apropem molt, sí, però no la traspassem mai. I mai per això ningú se'ns ha queixat. I aquests tuits que són els que ella deia els més agosarats són també els que han tingut més repercussions i els que ens han aportat més alegries, més continguts per alimentar el cercador, per fer apunts al blog perquè s'ho mereixien i que ens han estat més retuitats i que han, més retuitejats, perdó, i que han tingut més repercussió. L'experiència que nosaltres tenim és aquesta, però ja et dic, vull dir, nosaltres sí que ens hi quedem a la ratlla, no, però no traspassem mai aquest límit del respecte. Entrem en un llenguatge col·loquial perquè nosaltres toquem llenguatge i el llenguatge també té aquest registre. Us l'hem posat aquí, però no és que cada dia estiguem fent tuits d'aquests, vull dir que si sou seguidors ho sabeu, eh? També se'ns acabaria aviat, però per il·lustrar tots els registres hem volgut també il·lustrar aquest, de tant en tant fem tuits que bé que toquen aquest llenguatge col·loquial, perquè és llengua i nosaltres treballem amb llengua, per tant amb tot el ventall d'aquests registres. No hem tingut problemes de moment i com que ho fem des d'aquesta posició jo penso que no n'hem de tenir. Els problemes ens han vingut més curiosament quan hem agafat més la part academicista, és a dir, quan difonem normativa establerta, que llavors ens ha passat això que ens diuen que som més papistes que el papa. I aquí sí que hem tingut problemes i quan ella es deia d'aquest cas que vam haver de bloquejar, no ens va agradar gens, però el vam haver de bloquejar, va ser justament per tuits en què difoníem normativa, deixem-ho dir, pura i dura, normativa pura i dura. I ens van acusar, ja està, en aquest cas es va fer la consulta, comunicació, a direcció, es va bloquejar l'usuari, se li va fer un seguiment posterior, això sí, per veure què passava després del bloqueig, no va passar res, i aquí tal dia farà un any que es va acabar. No sé si... justament clar, això. Exacte. Justament. Sí, sí. Totalment.
una cosa relacionada amb això és que, esclar, nosaltres, amb els diferents contes, el to és molt diferent. La llengua catalana és molt més convencional. Si en temes de foment de l'ús entréssim a fer coses d'aquestes, tindríem conflicte segur. L'últimot, com que parles de llengua, és a dir, estàs parlant d'una cosa que no... És diferent de dir-li a la gent, escolta'm, has de fer això, que és el que faries, es fa més des de llengua catalana, suggerir que creixen determinats àmbits, etc. En el cas d'aquest és diferent, perquè estem parlant de llengua, no de la persona en si. I és el que permet aquest joc, però evidentment des de llengua catalana no podríem adoptar aquest to, com tampoc podríem adoptar-lo des de cinema, on es busca un to més relacionat amb com es fa el màrqueting també cinematogràfic, per entendre'ns. He participat de vegades en el mot òptim amb algun mot d'en Pallarès. A mi el que m'agrada molt de l'Optimot és que a part de la vostra tasca de difusió manteniu molt clar la tasca de respondre a l'usuari. Sí. El que tu has dit de que darrere del servei hi ha persones i que les respostes són personalitzades és una cosa que m'encanta, però clar, crec que suposa un esforç molt gran. Derivant les consultes a les preguntes freqüents, els continus guia tens, perquè és que no pots, no? Aleshores, com ho feu? Bé, ja truco? No ho sé. Durant el mes potser rebem, ara fa temps que no ho comptem estrictament, però una mitjana de 30, 40, com a molt 50 consultes al mes. Procurem ser curosos i anar resolent, bueno, som... no sé, amb efectivitat i tenim material per consultar els dubtes i som autònoms en aquest sentit. Som quatre lingüistes i una coordinadora. Míriam, podríeu explicar com us organitzeu internament, els editors, la calendarització de continguts? Bé, és que els continguts ho gestiono, jo faig la gestió dels continguts, llavors dilluns miro una mica l'actualitat i a partir d'aquí vaig establint una mica el calendari de dilluns a divendres, però he de dir que és molt bastant sobre la marxa, perquè el Twitter jo crec que ens permet ser espontanis i anar, segons l'actualitat que hi hagi durant la setmana, doncs vaig fent. I per les respostes has comentat que éreu quatre? No, gestiono jo, sí. Ho gestiona ella, entre altres coses, és a dir, no bueno, és que ella sí, sigui evidentment, la, és que no m'hi dedico al 100%, faig moltes altres tasques. Ja, dedico una estona al compte del Twitter, a gestionar el compte del Twitter, però ella sobretot... Sí. Faig consultes al servei d'atenció personalitzada, elaborem fitxes i evidentment també... No sé si algú que pugui tenir el luxe de tenir una persona íntegrament dedicada a un compte de Twitter, això és un luxe, nosaltres no. És tenir també la mecànica. A mi no m'agrada programar les coses a un mes vista, o amb aquest canal de Twitter... Perquè a vegades doncs, sí que hi ha algun tipus de contingut que és més atemporal, es pot dedicar més... Sí, evidentment, sí, tenim una bateria de llista de temes que poden ser neutrals independentment de l'actualitat i quan no pots casar-ho amb l'actualitat doncs tenim sempre el comodí, no?, de piular qualsevol cosa independentment de l'actualitat. Gràcies.
Jo li vaig comentar que fèiem com una comunitat de pràctiques. Sí.